Parlem amb Tomàs Llopis, que ens presenta la seva darrera obra, Contra les aules, que ha estat publicada per 3 i 4. Tomàs, benvingut. Gràcies. Contra les aules. I bon però dia. Més que contra les aules, unes memòries molt especials. És contra les aules perquè és contra la metàfora que podrien significar les aules en el sentit d'un espai tancat, on no entra la realitat quotidiana, la vida del carrer, i això és el que d'alguna manera jo no volia en el meu pla d'ensenyament, és a dir, jo volia una permeabilitat de la societat, del carrer, aules obertes a la realitat, participatives, que allò que s'aprèn a les aules estiga relacionat amb allò que vivim. I clar, és contra aquelles aules tancades, no contra les aules com a un espai on la gent es reuneix a aprendre, a discutir, a conviure. Allò de l'aula oberta i allò que deia Gonzalo Anaya de l'escola pegada al medi, que sí que ho sabem però que després s'oblidava i s'oblida constantment, no?, en els plans d'estudis i en tota la legislació que ha de complir i que ha de patir el mestre. Exactament, exactament. I clar, d'alguna manera contra les aules, en aquest sentit, era buscar una resposta a una pregunta que m'he fet sempre, que és com m'agradaria a mi que m'explicaren allò que jo he d'explicar si jo fora l'alumne. I clar, sempre intentant posar-te al lloc de l'altre per a poder veure la manera, la millor manera d'organitzar. L'escriptor és fruit de les lectures, eh? Sí. El mestre és fruit dels seus mestres? Dels seus mestres i dels seus alumnes. Jo crec que una de les coses una de les conclusions a les quals he arribat és que per a ensenyar, la primera cosa que ha de fer el mestre és escoltar. Escoltar l'alumne. Escoltar l'alumne com a un exercici que siga també un model perquè l'alumne també escolte i aprenguem tots a escoltar-nos uns als altres. Jo he après molt a les aules. Clar, evidentment, els meus alumnes no podien ensenyar-me literatura, que és el que jo ensenyava, però sí que podien ensenyar-me aquell gust de viure, aquella vitalitat, aquella curiositat que jo els incitava a activar, però que després ells la tenien i me la passaven a mi i m'esperonaven a continuar treballant. Jo crec que som fruit de les lectures, fruit dels mestres i també fruit dels alumnes. I quins mestres i quins alumnes destacaries en aquest acte de generositat com a mestre que ha tingut Tomàs Llopis? La primera part del llibre és un personatge emblemàtic, entranyable, que és Don Antonio. Sí, és Don Antonio. Don Antonio era un mestre que jo crec que jugava a estar bé, perquè havia d'estar bé amb el règim, però jo crec que no era del règim, no ho va dir mai, ni ho sé, però jo m'imagine que ell senzillament feia allò que se li manava, però després feia altres coses que permetien pensar que era un mestre molt més avançat del que en principi podies pensar. Don Antonio va ser un mestre entranyable, el vaig tindre molt poc temps, perquè me'n vaig anar a estudiar al vell Chavàs de Dénia, que no era ni Chavàs encara ni res, i allà vaig trobar altres mestres que també van anar a poc, diguem-ne, mostrant-me camins, ensenyant-me coses. Tot llibre de memòries és un llibre de memòries, però també és un llibre d'oblits. Hi ha molt d'oblit en aquest Contra les aules? Bé, allò que no em servia per defensar les tesis que jo he defensat, que són un tipus d'ensenyament, etc., això ho he deixat, perquè si no em servia, no em servia. Però un llibre de memòries també és una forma de reviure. Jo ho he passat molt bé fent classe, molt, molt, molt bé. Clar, ara ja no podia, i com dic en algun moment, com Don Toni de Bearn, que diu, és tard per a repetir, però no és tard per a recordar, jo recordant m'he repetit un poc a mi mateix i al mateix temps he estalviat a molta gent haver-los de contar les meves batalletes, perquè ja estan escrites. Ser mestre és tindre anys de pelegrinatge? Sí, i crec que no se n'arriba mai a ser prou. El mestre, el bon mestre... Jo crec... Mai trobes el grial? Mai, mai, mai. I a més, té un problema, que és que tu ensenyes uns alumnes i quan ja els tens un poc ensenyats, canvien els alumnes, és com la pedra de Sísif, no? Que la puges i quan la tens dalt, pom, torna a caure i tornes a començar. Però clar, cada volta és una experiència que es renova, que és diferent i que va enriquint-te. O sigui, que ser mestre és tot això. Ser mestre és aprendre, primer que tot. I en aquest aprenentatge, com se porta el que canvia la societat? Perdona? Com se porta el canvi de la societat?
quan començares i quan acabares, no? La societat ha canviat en els teus anys de mestre. Evidentment, però tu has de, com a mestre, has de prendre el pols a la societat i has de respondre a les demandes de la societat. Ha canviat el valor dels coneixements. Hi ha coneixements que eren un valor fa 40 anys i que ara ja no ho són. Ha canviat les metodologies, han canviat les maneres, ha canviat la societat, ha canviat la relació entre les persones, ha canviat el sentit de la democràcia, l'autoritat, tot això ha canviat i hem de... No vull dir que hagi empitjorat ni que hagi millorat, jo crec que ha millorat, però hem de ser sensibles als canvis i hem d'estar a l'altura dels canvis i respondre als canvis i provocar més canvis encara, crec jo. I en aquests canvis com veus? I tu has sigut professor de literatura i professor de català. Sí. Bé, jo ho veig amb cert optimisme. Ho hem passat molt malament. Per això t'ho dia, en aquests anys de pelegrinatge. En aquests anys de pelegrinatge van arribar moments tan durs que vaig pensar, Tomàs, et queda la dignitat, procura no perdre-la, procura dir la veritat, procura ser honest i tira avant. Clar, quan veus que hi ha perspectives de canvi, quan veus que hi ha perspectives que la societat hagi madurat molt, ho veus amb certa satisfacció i al mateix temps amb optimisme. S'ha de veure amb optimisme i continuar, vull dir, no hi ha res guanyat en absolut. O sigui, hi ha un pas i esperem fer-ne molts més, pel bé de la societat. Un contra les aules que és, en definitiva, un favor a les aules. Clar, jo crec que allò que diuen, no és més patriota aquell que més alaba la pàtria, sinó aquell que la critica per a construir-la i reconstruir-la cada dia i millorar-la. Ens quedem en aquesta reconstrucció i sobretot en l'acte de generositat teu i en l'acte de generositat dels teus alumnes, que gràcies a ells està este contra les aules. Tomàs Llopis, un plaer com sempre, i esperem veure't pronta altra vegada així en un altre llibre. Moltes gràcies, moltes gràcies.